Va ser als anys 80, amb la publicació del llibre Conèixer Montornès d'en Xavier Bertran, que va arribar als veïns del poble la informació històrica de la batalla de Montornès, lliurada el 4 de gener de 1485, en el marc de la insurrecció dels pagesos de remença catalans contra el feudalisme que els oprimia. El reconeixement d'aquest fet com el més important de la història local va encendre la imaginació dels montornesins, que van construir els gegants del poble no com la tòpica parella masculina-femenina, sinó com els líders d'aquella batalla, el remença Bartomeu Sala, que era nat al propi Montornès, i el veguer Pere Anton de Rocacrespa, comandant de les tropes feudals enviades per la Diputació del General. Posteriorment es van fundar dues penyes, els Bartomeus i els Pere Anton, per a rivalitzar festivament en la festa major. La batalla de Montornès va ser, de fet, un combat de petita dimensió, però la contundent victòria pagesa va tenir conseqüències polítiques de llarg abast. El rei Ferran II el Catòlic es va decidir per fi a enviar un mitjancer que, després de tractar amb els representants de les dues parts, va aconseguir un acord per solucionar la revolta dels remences. El 22 d'abril de 1486 es va signar la sentència arbitral de Guadalupe que posava fi al feudalisme a Catalunya, el primer país europeu en aconseguir-ho. Un progrés revolucionari sense el que hauria estat molt improbable el desenvolupament industrial de Catalunya als segles XVIII i XIX. L'estiu de l'any 2011, en Xavier Bertran va veure la possibilitat de convertir la història de les revoltes remences en una obra teatral de gran volada. Finalment es va concretar en La Remençada, un musical de 6 actes de 2 hores de durada amb el text en vers que es canta amb una 50ena de cançons escrites pel compositor Xavier Baurier. Es va procurar donar-li una forma escènica inhabitual, amb aspiracions d'acabar formant part del calendari de referència de les grans celebracions culturals catalanes de visió imprescindible. Així, la Remençada representa l'aire lliure, itinerant per escenaris situats a diverses places del municipi. Els espectadors acompanyen els actors d'un a l'altre i s'incorporen al propi espectacle. Entre les 3 edicions del musical hi hauran participat prop de 200 actors i actrius de 5 a 83 anys, tots ells de Montornès o de pobles contigus del Baix Vallès. Han col·laborat en la posta en escena fins a 400 voluntaris, tots ells de manera gratuïta. També l'espectacle és gratuït per als espectadors, una part d'ells vinguda d'altres localitats. Des del mateix origen, La Remençada s'ha vist com una obra de tot un poble. Està al seu ADN ser un punt de confluència dels diferents estaments de Montornès i, de manera especial, de les associacions culturals. Han participat en la representació les colles de diables i tabalers, de geganters i socis de les penyes dels Bartomeus i Pere Antons. Fragments del text i de la música apareixen a les activitats de les escoles i dels instituts de Montornès. El gremi de la pastisseria ha col·laborat en la creació d'una saborosíssima coca de la Remençada que ja s'ha convertit en el pastís típic del poble. Gent d'oficis molt diversos ha ajudat al muntatge, com a modistes, perruquers, dibuixants, grafistes, informàtics, periodistes, electricistes. Aquest any s'hi sumarà la confluència entre el mercat medieval organitzat per la Unió de Botiguers local i la representació de la Remençada. La Remençada ha rebut des del primer moment l'ajuda més ampla de l'Ajuntament de Montornès, subvencions generoses de diverses indústries locals i facilitats aportades per nombrosos comerços. L'organització del musical està a càrrec de l'Associació La Remençada de Montornès del Vallès, una associació sense ànim de lucre formada de bon inici per representants de les entitats culturals locals que, per raons operatives, ha adoptat finalment una estructura d'associació més tradicional amb socis de quota i junta directiva, tot i que manté la mateixa relació estreta de col·laboració amb les altres entitats. Com a espectacle, l'èxit del musical ha estat notable des de la primera edició, a la que van assistir prop de 4.000 espectadors. La premsa de la comarca li ha dedicat nombrosos articles on qualifica la Remençada
malgrat la seva joventut, com el gran musical històric del Vallès. Vallès Visió, la televisió del Baix Vallès, ha dedicat força reportatges durant aquests anys a la preparació del musical, els assaigs, els tallers de confecció i d'attrezzo. En l'última representació va emetre 3 directes retransmesos per la xarxa de televisions locals de Catalunya. Tots els projectes grans han començat per uns inicis que poden ser més modestos. Jo crec que aquest projecte té la solidesa d'una història real, la solidesa d'un bon text, de bona música i sobretot d'un projecte que il·lusiona moltíssimes persones, que té com a objectiu també aglutinar el màxim de persones i d'entitats, i crec que aquesta és la fortalesa. I a més el voler que cada any s'impliqui cada vegada més gent, el comerç, la gent que col·labora amb l'organització, crec que aquesta és la fortalesa i sens dubte en uns anys aquest projecte serà també, jo crec, referència arreu del territori i també de Catalunya. És un projecte que va a llarga durada, vull dir que la idea és fer remansada per molts anys i cada any intentar millorar coses que veiem que es poden millorar, no? Jo mentre veia anava pensant coses i deia, mira, això de cara l'any que ve podem fer-ho d'aquesta manera. Vull dir que ara ja és prendre totes aquestes notes, ficar-les en el cap, netejar les idees i de cara al setembre quan ens hi tornem a posar, anar cap endavant i a millorar aquestes coses. M'ha semblat increïble, la veritat és que l'organització ha sigut molt bona i el fet que hi haguessin diferents llocs on desenvolupessin l'obra ha sigut increïble, molt bé, molt bé. Molt maco, perquè és història i si has llegit una mica, pues sabes de què va. M'ha agradat molt, però molt. M'ha agradat molt, el vestuari perfecte, la gent correcta, a veure, tot en si ha sigut molt maco. Molt sorprenent perquè, no sé, sabia que eren diferents llocs, però no m'ho esperava i m'ha sorprès molt agradablement, la veritat. Catalunya Ràdio i Catalunya Informació i La Vanguardia han fet esment de la remansada. Tot plegat, la remansada configura un projecte cultural d'abast molt més ample que la simple representació escènica. Una mostra d'això és la proposta ja en marxa d'integrar-hi els municipis de Vallromanes i Vilanova del Vallès que formaven part amb Montornès del terme del mateix senyor feudal. També el projecte d'extraure'n una cantata per a corals amb una quinzena de les cançons més significatives del musical. Està en procés de disseny la creació d'una remansada infantil que es composaria de breus fragments teatrals a càrrec de totes les escoles i instituts de Montornès, als que s'afegirien els de Vallromanes i Vilanova. Aquesta és la remansada que avui us presentem, la revolta d'un poble representada pel poble. Un esdeveniment cultural que, amb l'ajuda i el suport de tots, volem convertir en el futur en el gran musical històric del Vallès. Moltes gràcies.